porto tot el matí. Treballant i encara no he parat per esmorzar. Sort que queda molt poquet per sortir al meu temps d'anar a dinar. Sols una hora, no tinc temps d'anar a casa i fer-me algo calent. Els entrepans no són sants tots els dies, segur que no puc seguir fent. Ho tinc clar, me'n vaig al nostrum, menjaré una crema de verdures. Ho tinc clar, me'n vaig al nostrum, o millor uns fideus al dejar. Està clar que menjo al nostrum, pollastre al curri amb arròs. Ho tinc clar, me'n vaig al nostrum ja, que es menja casolà. I a més és molt barat. Ja acabat de treballar, he d'anar a recollir a la guarda dels nens. La dona curra fins les 10 i em toca preparar a mi el sopar. Quin estrès, no tinc res i els nens tenen gana. Ho he decidit, ho tinc clar, aquesta nit ja sé cap a on haig d'anar. Per sopar entorn al nostrum agafaré una lasanya de carn. Per sopar entorn al nostrum, que als nens els agrada molt. Ho tinc clar, entorn al nostrum, en ve de gust bacalla amb romesco.